De les ribes del Fluvià, de la vall i dels vessants, n'ha sortit una pedrera amb la força dels volcans. Nostre club és lluitador i sortim a tots els camps, faci fred, faci calor, amb la força dels gegants. I amb el club que ens manté units lluitarem tot el partit, cridarem molt i molt fort. Aquí mai farem l'alè animant els jugadors. Pues un ascenso tenemos que estar contentos. Yo creo que hay que valorarlo como una sorpresa o como una alegría, y bueno, y creo que hemos dado la cara desde el principio hasta el final, y bueno, la verdad que nos ha salido todo fenomenal. Potser un dels encerts ha estat també, a part del bon inici, aguantar l'empenta de l'altre, la segona part, no ha estat fàcil. Sí, yo creo que hemos iniciado el partido muy bien, demasiado bien. Yo no me esperaba que la cosa fuese tan bien. El haber marcado esos dos primeros goles pues nos ha dado mucha moral, mucha confianza para poder aguantar esa segunda parte, aunque sabíamos que en la segunda parte íbamos a tener muchísimos problemas porque Lolo tiene mucho jugador arriba que con muchísima calidad, y de hecho nos han apretado. Y bueno, la verdad es que yo tengo que felicitar también a Lolo por el trabajo que ha hecho, porque es un gran equipo, porque tiene grandes futbolistas y juega muy bien al fútbol. La verdad es que juega muy bien al fútbol. Van a tener que, el ánimo van a tener que volver a cargar las pilas para volver a empezar de nuevo, pero bueno, tiene que pensar que han pasado una eliminatoria y les quedan dos más, es decir, que aún tienen muchísimas posibilidades. Y yo veo un gran equipo, una excelente afición, yo creo que una excelente afición, y bueno, ya te digo, yo creo que ellos van a tener muchas posibilidades de poder ascender. Sí que ha sido un partido, yo creo que trepidante. Lo que pasa que bueno, nosotros al inicio nos ha penalizado a lo largo del partido ya, y a pesar de que hemos hecho absolutamente todo lo posible y es digno del trabajo que han hecho los chavales, pero no hemos llegado porque concediendo errores, concediendo estos errores a un equipo bueno, pues la verdad es que al final lo hemos pagado. Nos tenemos que levantar, es un equipo que siempre se ha levantado de los golpes. Entonces lo que queremos es, bueno, pues pensar ya en la semana que viene, en volver a recuperar a todos los jugadores, tanto física como anímicamente, y prepararos ya para la siguiente eliminatoria. Supongo que no tienes nada que reprochar ni a tus jugadores ni por supuesto a la gente que te ha acompañado. Por supuesto, no tengo absolutamente nada que reprochar. Yo creo que incluso nos ha faltado un pelín de suerte que no hemos tenido en toda la eliminatoria. Bueno, pues la verdad es que no puedo decir nada, y la gente, bueno, ha estado sensacional. O sea que no hay nada más que mejorar y pensar en la eliminatoria siguiente. Sí, quizá del arbitraje lo que más ha pesado es la reclamación de un gol que había en la segunda parte cuando estabais 1-0, me parece, y algunas jugadas también en las áreas. Sí, lo que pasa es que no estamos teniendo. Ya te digo que allí también la verdad es que yo creo que salimos claramente perjudicados, pero ahora tampoco es cuestión de buscar excusas. O sea, hay que dar la enhorabuena, felicitar al Elche, y nosotros pues bueno, pues a seguir. Y sí que espero que en las siguientes eliminatorias, pues bueno, pues todas las jugadas dudosas han caído en contra nuestra. Entonces, pues bueno, pues a ver si tenemos más suerte la siguiente vez. Sabíem que seria un rival complicat. Primer de tot s'ha de felicitar l'Elche Ilicitano perquè ha fet una eliminatòria molt completa, ens han superat, han sortit d'aquí a casa. Nosaltres teníem la intenció de ficar-los molta pressió al principi, intentar portar el partit al nostre terreny, i les coses han sortit al revés. S'han trobat amb dos gols, que són encerts seus, fallos nostres, i se'ns ha ficat l'eliminatòria molt complicada. Som l'Olot, sempre donem la cara, hem intentat donar la cara durant tot el partit, hem empatat l'eliminatòria i els no encerts en la fase final i a prop de la porteria ens ha fet no poder-la aixecar. Us heu precipitat en el tram final, Uri? Sí, bueno, costa molt gestionar les emocions quan tens tanta gent a casa, quan vols guanyar. Sí, estàvem molt precipitats, perdíem moltes pilotes, però bueno, jo crec que hem jugat amb el cor, hem fet el que hem pogut, la gent ens ha tirat endavant, ens ha fet empatar dos. Però bueno, des d'aquí demanar disculpes a la gent que ha vingut i esperava l'ascens, que sàpiguen que donarem tot la següent eliminatòria i intentarem passar-la. Potser la clau és recuperar-se del cop anímic en un temps rècord i pensar en la segona ronda, no? Sí, ara mateix l'equip està molt fotut, vull dir, hi ha gares llargues al vestidor, normal. La gent avui s'anirà cap a casa amb el cap cot i demà
serà un altre dia. Ens ficarem a treballar, quan sapiguem quins toc, començarem a preparar l'eliminatòria amb el cos tècnic i a superar-la. Us heu sentit afavorits o desafavorits quan respecte a l'arbitratge? Molt complicat parlar de l'àrbitre amb aquestes eliminatòries, però perquè estic segur que ells són els que juguen més i si ho volen fer bé. Però bueno, sí que la veritat és que hi ha hagut moltes accions que han estat més que tot polèmiques, podia pitar qualsevol de les dues coses, afavorit bastant amb les decisions de Lecce, però que quedi clar que en cap cas hem perdut per culpa de l'àrbitre. Ens han guanyat ells, nosaltres hem perdut, i des d'aquí felicitar Lecce i s'han d'estar històries amb els àrbits perquè ells intenten fer-ho sempre bé. Com estàs? Del genoll, del cap? Això, els cops i les lesions, tot és pura. Vull dir, demà em ficaré a treballar per estar la setmana que ve a disposició d'en Julio i de l'Àlex i ja està. Abans de fer la valoració d'avui cap endavant, sí que m'agradaria agrair a l'afició el fet que hagin vingut 3.000 persones i el fet que hagin demostrat que realment ells volen que hi hagi un club competitiu aquí a la ciutat i un club que competeixi en categories superiors. Ha estat una demostració de força de la ciutat d'Olot que a mi m'ha encantat i una demostració de suport a la Unió Esportiva Olot i en aquest equip que té aquesta trajectòria tan brillant. Després d'això, el que em toca és felicitar el rival perquè hem perdut l'eliminatòria. I mirant més enllà, et dic que em sento satisfet del paper que han fet els jugadors de la Unió Esportiva Olot. Ho sento moltíssim, però no m'ha agradat l'arbitratge. I ni un, ni el d'allà ni el d'aquí, m'han semblat poc proporcionats. No s'ha tractat el mateix amb un equip que en l'altre, però això són laments. I dir que tot això no serveix per res, lamentar-se no serveix de res, són expressions que et queden després d'una eliminatòria tan dura, però el que hem de fer ara és recuperar-nos, aixecar-nos i lluitar per la propera eliminatòria. Queden dues eliminatòries més, les hem de jugar, més ben dit, en queda una, l'hem de passar i si la guanyem en quedarà una altra, i hem d'acceptar aquest repte, hem perdut, jugarem una altra eliminatòria, que l'hem d'afrontar amb totes les ganes del món, amb les mateixes ganes que aquesta i possiblement amb una miqueta més d'encert. Bueno, i això, no? Que també l'equip de futbol té més de 3.000 i moltes més de raons per remuntar aquests ànims i anar-hi a per la segona. Sí, perdre una eliminatòria acompanyat per 3.000 persones aquí al camp i per un equip que lluita fins a l'últim segon com ho ha fet la Unió Esportiva Olot, és una pena més fàcil de portar. Però això és esport, hem perdut l'eliminatòria, aquesta és la veritat, i el que hem de fer és, en primer lloc, encaixar, en segon lloc, recuperar-nos i en tercer lloc, començar a lluitar perquè ve una eliminatòria que serà duríssima, que ningú ens regalarà res i haurem de competir amb moltes ganes i amb molt d'encert per passar-la. Hey!
victòria!